Castell-Platja d'Aro, província de Girona, comarca Baix Empordà. Població 11.455 habitants. Destacat: Platja d'Aro ha esdevingut una de les destinacions turístiques de més renom del Baix Empordà, amb atractius per al lleure i la cultura. D'una banda, la seva proposta de lleure ofereix un ampli ventall de possibilitats, entre les quals destaca la privilegiada façana litoral, que combina llargs perímetres de platges amb petites i encantadores cales per als amants de la tranquil·litat. D'altra banda, el municipi conserva racons d'un innegable interès patrimonial, com els nuclis històrics de S'Agaró o Castell d'Aro, el pas del camí de ronda amb unes magnífiques vistes i extraordinari entorn natural, o el monument megalític de Cavallbernat, autèntic símbol de Platja d'Aro. Imprescindible: gaudir de les seves platges i cales. Visitar els nuclis de S'Agaró i Castell d'Aro. Visitar el monòlit del Cavall Bernat. Festa Major, mitjans d'agost.